Esport, catalanitat i orgull. Parlem d'un equip que li és igual d'on venim, si del sud o del nord. Perquè més enllà d'una bandera que ens agermana, hi ha una llengua que ens uneix. Parlem de música, de l'himne, d'història i de llengua. Perquè blaure en el vent, un crit valent, tenim un nom que el sap tothom. I és que això va més enllà de la cançó. El Futbol Club Barcelona, futbol escrit en anglès, va néixer el 29 de novembre de 1899 per un futbolista suís anomenat Hans Gamper, tot i que aquí potser el coneixem com a Joan Gamper. El futbolista suís crea aquest equip a la ciutat de Barcelona juntament amb altres suïssos, catalans i britànics. El Futbol Club Barcelona esdevé el primer club de futbol de la ciutat comtal i el segon de Catalunya, després del Futbol Club Palamós. El Barça no s'instal·la en cap camp a l'inici. Al principi no estava ni molt menys al Camp Nou, sinó al gimnàs Soler, al carrer Montjuïc del Carme, número 5. Els primers camps van ser Casanovas, Bonanova, Carretera d'Horta i Muntaner. Però és l'any 1909 quan el Barça té el seu primer camp, el camp del carrer Indústria. El camp del carrer Indústria dona origen al concepte de culers. Aquest camp no tenia grades i els aficionats s'assentaven al mur. Per això, la gent quan passava, l'únic que veia era els culs dels aficionats i per això se'n diu culers. L'any 1922 arriba un dels camps més importants, el camp de les Corts. Aquest camp va viure dues dictadures, la primera, la de Primo de Rivera, i la segona, la de Franco. Un dels fets més importants van passar el 14 de juny de 1925, quan el Barça va jugar un partit contra el Júpiter. En el moment en què va sonar la marxa reial, tota l'afició va començar a xiular i a escridassar per tal de que no se sentís. Recordem que estàvem enmig de la dictadura de Primo de Rivera i això va suposar la suspensió del camp durant 6 mesos. La Guerra Civil tampoc facilita les coses al Barça. El 1938 es bombardeja la Seu i el 1940 s'intenta castellanitzar, començant amb un canvi de nom. En comptes de dir-se Futbol Club Barcelona, passa a dir-se Club Futbol Barcelona. I també es canvia l'escut, es perd la senyera i s'hi posa la bandera d'Espanya. Tot i l'intent de castellanització, l'any 49 es recupera la senyera a l'escut i al 74 el nom del club. Però també cal dir que l'any 57 s'inaugura el Camp Nou i amb ell un himne nou. Amb l'arribada de l'estadi cal parlar de l'himne de l'estadi i, per tant, parlem dels himnes del Barça. El primer himne neix el 1910 i és una cançó instrumental. El segon himne arriba al 1923 i aquest cop amb lletra. I s'hi pot escoltar el mític Visca. Visca el futbol, juguem crític, com ressonàncies de combat. Visca! El tercer himne arriba al 1949, en ple franquisme. Aquest himne també neix amb la recuperació de la senyera a l'escut. L'himne es diu Sempre amunt. El quart himne arriba al 1957 amb la inauguració de l'estadi, del Camp Nou. Aquest himne és la primera vegada en què s'escolta el nom de Barça en comptes de Barcelona. Barça, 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 és el crit que pels aires pregona l'esperit i la glòria del club. El cinquè himne arriba al 1974 i és el més conegut de tots, el cant del Barça. La cançó va ser creada per Josep Maria Espinàs i Jaume Piques amb la música de Manel Valls. La gràcia d'aquest himne és que és molt participatiu. La mateixa partitura ja indica la necessitat de l'afició amb una picada de mans. Se suposa que és un diàleg entre músics i culers. I això ho fa encara més gustós amb l'arribada de la tornada on tota l'afició ha de cridar Barça. I encara hi ha hagut dues cançons més, una per celebrar els 100 anys i una per celebrar els 125, anomenada L'escut al pit. L'escut al pit funciona clarament com un himne. En primer lloc,
s'hi crida Barça. La cançó et fa picar de mans i es crea una interacció entre músic i públic. Al cap i a la fi, la lletra és molt emocionant i et fa sentir orgull per tenir aquest escut al pit. I si parlem de música, cal parlar de l'Spotify, el patrocinador oficial del Barça des del 2022. Aquest fet va suposar certs acords, com per exemple que la llengua catalana arribés a l'aplicació de streaming. A la vegada, aquesta fusió ha fet que el Barça tingui samarretes especials cada cop que juga un clàssic. Així doncs, fem un top 8 samarretes especials del Barça. En el número 8 hi trobem Karol G. En el número 7 hi trobem Olivia Rodríguez. En el número 6 hi trobem Ed Sheeran. En el número 5 hi trobem Drake. En el número 4 hi trobem els Rolling Stones. En el número 3 hi trobem Coldplay. En el número 2 hi trobem Travis Scott. I en el número 1 hi trobem Rosalia. Moto mami, moto mami, moto mami. Sabíeu que la nova samarreta del Barça rep homenatge a Gaudí i al modernisme? Doncs tot això té encara més sentit si ens remuntem a la primera copa que va guanyar aquest equip, la Copa Macaya. La Copa Macaya va ser el primer torneig esportiu fet a l'Estat. I la copa que van guanyar el 1902 té detalls modernistes que ens traslladen clarament a l'inici del segle XX. Si parlem d'història, actualitat i llengua, cal parlar del Barça femení. El Barça femení va jugar el seu primer partit el 1970 i va ser selecció oficial el 2002. La nova època daurada arriba al 2018, quan el Barça femení aconsegueix arribar a la Champions i el 2020 guanyar-ne la primera. Esportistes com Aitana Bonmatí o Alexia Putellas han reivindicat sempre la llengua i sobretot en discursos on han rebut premis. I també esportistes estrangeres s'han interessat en aprendre la llengua, com per exemple Quique Nazaret. Aquest fet, la reivindicació del Barça femení amb la llengua, ha fet que persones no catalanoparlants s'interessin per la llengua catalana i fins i tot la vulguin estudiar de manera extraescolar. Què has volgut tu aprendre català? Per respecte, perquè a mi em va agradar molt quan jo vaig jugar en Benfica, quan venia gent a fora i volien aprendre portuguès. Em feia molta il·lusió. I aquí és el mateix. Si jo jugo en un club de Catalunya on la gent parla en català, jo he d'aprendre català, sí o sí. O sigui, em dona igual si la gent parla amb mi en castellà. No, jo vull aprendre el català. Tu pots fer les 24 hores en català? Bona pregunta. Jo crec que és una elecció, al final. Poder, tothom pot. Ara, tothom té diverses circumstàncies en el seu dia a dia. No? Jo, per exemple, vinc aquí i hi ha gent de tot el món. Podria parlar en català? Sí. M'entendrien? No. A vegades vaig dient algunes paraules, com no, bon dia és això. També sent conscient de que moltes d'elles mai parlaran català, com per exemple les estrangeres, excepte, per exemple, aquest any la Kika està fent classes de català. És un referent lingüístic, el Barça? Jo penso que sí. Ja no només en els discursos més polítics o com li vulguem dir, sinó també en les xarxes socials, no? En com transmetem. Tu ara parlaves de discursos públics, n'has fet molts diversos en català. L'últim, no?, que va ser com molt sonat, el de la pilota d'or a París. Va rebre crítiques de persones que deien, seguidors del futbol, que deien Aitana Bonmatí està parlant només, està fent aquest agraïment en català, i això ho criticaven, però també en va rebre per fer una part de la introducció del teu discurs en castellà. Segurament hi ha vegades que m'equivocaré, però crec que criticar per parlar una llengua o altra no té lògica, vull dir, no té lògica. És a dir, que el català és una llengua, que no fa mal a ningú, no? I penso això, que hi ha molt de rebuig per tot aquest odi que s'ha anat inculcant. I penso que no fa bé. Per tant, sí, jo crec que aquest odi que hi ha no és contra la llengua, sinó contra tot el que hi ve darrere. El Barça, el meu club, aquí davant meu, Joan Laporta, president, acompanyat de la directiva, companyes, staffs, tothom que rema cada dia perquè siguem millors jugadores.
La veritat que tot això no ho aconseguim soles, és gràcies a un treball col·lectiu molt gran. I a tota la meva família, als meus amics de Ribes també, gràcies a ells me'n recordo cada dia de qui soc i d'on vinc, i a tota la gent que rema perquè jo cada dia sigui millor jugadora i millor persona. I és que aquest potser és el secret del Barça, no és només un equip, és més que un club. Una història escrita en català, un himne cantat a ple pulmó. Un equip que ha viscut censures, prohibicions i dictadures. I un escut que s'ha passat de generació en generació. I és que el Barça no és només un equip, una samarreta o un estadi. És una manera d'entendre i explicar qui som. Perquè siguis d'aquí o d'allà, tenim un nom que el sap tothom. Barça, Barça i Barça. I com sabeu, tot això va més enllà de la cançó.